Vaig conèixer l'obra d'Estellés quan cursava segon de batxillerat, perquè alguns dels poemes del llibre de Meravelles eren matèria d'examen per a les proves d'accés a la universitat. De fet, per problemes de salut, no vaig poder assistir a les classes en què la professora l'explicava, i vaig haver de llegir i aprendre els poemes de manera autodidacta a través dels apunts que em proporcionaven la professora i els companys. La lectura d'aquells poemes em permeté deixar de banda, ni que fora per uns instants, els problemes de salut que patia en aquell moment. Un dels poemes que més m'impactà fou el poema Per exemple, perquè descrivien perfectament la situació en què jo em trobava, perquè jo tampoc no demanava còleres, demanava cauteles i demanava pa, medicines, amor. Ja a la universitat, a segon de Filologia Catalana, vaig estudiar tot el poemari. Aquesta lectura fou més madura i conscient, i vaig sentir l'amor i el dolor que transmetien els versos. Sobretot el dolor de les famílies de postguerra que esperaven en va el retorn dels seus fills, com reflecteix el poema Crit i nit. M'agrada Estellés perquè, com que fa servir un llenguatge tan planer i tan col·loquial i descriptiu, em permet connectar millor amb els poemes i entendre-los. Per escriure un poema no cal omplir-lo de figures retòriques, sinó que cal voler contar alguna cosa, com fan els poemes d'Estellés.